Catàuia segur, cama mare. Són superperilloses pa què és? Àlex? Són superperillós perquè te pot brollar l'àudia pa que dins de casa. Jo que me'n recorde. Jo que me'n recorde. Que bàrbaro. Està querent. I el nano? Xiquets. Que estan tirant sal? Sí, Així que fem, ja m'ha fet la mà o què? Tira. Tira. I que bàrbaro, tio. Tira, diu. Mare meua, això què és? Clar, no traga. Ai, clar que no traga, Dins dels garatjos, mare meua. Clar que no traga. Mare meua, en cama mare ni en pau d'àvia. Mira, grande. En cama mare ni en pau d'àvia, xiquet.